Estem una miqueta més tranquils, però també hem de dir que m'ho vam passar molt bé. Segur. Avui, com tu bé deies, sí, beníssim. És estona de jocs tradicionals, jocs de tota sa vida, com per exemple les corregudes de joies que estan apuntat de començar amb els calvianers més petits, que els tenim just allà preparats a sa línia de sortida. Mira-los, aquí, tot preparada per començar a córrer i endur-se'n aquests regalets que els han preparat la gent que organitza les festes. I hem de dir que els petitons per mi entendran un per cada un, perquè així no hi haurà discussions. No hi haurà, exacte, no hi haurà discussions i no hi haurà nervis. Ara veiem, s'estan acabant de col·locar, perquè hem de dir que acaba de començar ara mateix, ha començat una miqueta més tard del que s'estava previst. Anem a xerrar, menys si podem, amb algú de l'organització perquè ens expliqui exactament quins jocs faran avui cap vespre, que en Toni se mos mou d'una banda a l'altra i no arribarem. Vine un moment, per favor, munta't. Conta-mos, quins jocs fareu avui? Avui fem jocs tradicionals, que són les cucanyes, després farem el joc de les cintes, que van en la bicicleta, i després les olles de rompre el sopar. I ara quan comencen aquests nins? Ara comencen. Ja han sortit. Aquests són de 3 a 5 anys. De 3 a 5 anys, són ben petitons. Són molt petitons. 3 a 5 anys i han de cercar una cucanya, i cada un s'ha donat un premi. I ja m'ho han fet beníssim aquest nin d'aquestes nins. Anem a veure si volen xerrar amb nosaltres, perquè són un poc petitons aquestes nines. Com us conten tan petits? Per mi tot són nines. No estic segur. Anem a veure aquestes nines que han corregut tant. Vine. Ben que li ha tocat. Conta-nos tu. Paula, i què t'han donat? Li ensenyes? Vine. Anem a ensenyar-li a la càmera. Què t'han donat? Què és això? L'estilina. Quant d'any tens tu? 5 anys. I has corregut molt bé, eh? I molt ràpid. Tu corres en el pati de l'escola? Sí. Molt bé, idò. Ho ha fet beníssim aquesta nina. I ara és el torn de la resta de calvianers, que aquests són un poc més grans, o bé, no sé si són més grans, més petits, aquest nin, quant d'any tenen? De 3 a 5 anys. Ah, tornen a ser també. Una altra vegada. Saps que en teniu? Fins de sèries. Saps que en teniu de nins? Això és alegria, és alegria. Ara els veurem, que tornaran a partir a córrer, i després, a menys, a la pròxima connexió podem veure un poquet en què consisteixen aquestes cintes. Anem a veure si nosaltres podem passar a l'altre costat i xerrar amb aquests nins que estan aquí preparats. Passarem aquí. Aquests nins i aquestes nines. Vosaltres heu de participar, heu de córrer? Sí. No, com que no? Sí. Ah, dient-te que no, i tu has de córrer? No ho sé. No ho saps? Com que no ho saps? No te fa ganes? No ho sé. Bueno, No s'ha decidit encara. Ah, bueno, va en xancles, no va preparada, però bueno, ara ho pensarà i ho decidirà segur. Mira'ls també ben contents, perquè se n'han enduit aquests premis de les corregudes de joies, que, Vitori, hem de dir que són jocs tradicionals que nosaltres vos els ensenyem sempre que podem, perquè fan poble, fan festa, i normalment a totes les festes els trobam. La pròxima connexió, com dèiem, almenys si podem veure aquestes corregudes de cintes que jo crec que seran ben emocionants.